Des de Patriota Català Televisió volem relligar els 3 milions i anar tots junts per fer la DUI al Parlament de Catalunya. Cada dia a Patriota Català Televisió estem treballant per aconseguir-ho. Fem-ho possible i comparteix el nostre missatge. Junts ho aconseguirem. Relliguem els 3 milions. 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 Visca Catalunya de nou lliure. Catalunya de nou lliure.